Seran històries que contar, seran històries. Som a Granollers i estem a la inauguració de la 4a Fira de Caprabo de producte de proximitat. I hem volgut acompanyar Caprabo en aquesta iniciativa que ens sembla molt lloable i molt positiva. Fires com aquesta el que fan són dues coses molt importants. Una és que el consumidor pot parlar directament amb el productor i assabentar-se de com treballa, com ho fan i valorar-ho. I per l'altra banda, el productor també se sent molt valoritzat perquè veu com la gent ho valora, com aprecia la seva forma de treballar. Avui han vingut 15 productors del Vallès Oriental. Podem trobar tot tipus de productes, des de mongetes fins a aperitius, begudes, caves, vins. La mongeta del ganxet és una mongeta característica del Vallès, que es produeix a tota la plana del Vallès i amb denominació d'origen protegit. I és una mongeta d'unes qualitats organolèptiques superiors a moltes altres varietats. Mira, nosaltres fabriquem a l'Ametlla del Vallès. Ara hem tret el fumet de peix, que el podeu trobar aquí dins de la botiga, i està fet amb peix fresc, totalment fresc. Vols una miqueta de xai? Sí, gràcies. Som productors de xai, som de Sant Pere de Torelló. De Torelló som, aquí a prop. Sí, d'Osona. El podreu trobar dintre la botiga. Tenim una zona concreta dintre de la botiga amb tots els productes senyalats amb una senyalització concreta on el client pot identificar que aquest producte és un producte local. Mira, us presento les salsitxes Leo Boy. Aquestes salsitxes s'elaboren només amb carn 100% de porc. Nosaltres som els que vam muntar el primer Frankfurt a Catalunya en els anys 60. Aquí és on teniu el producte estrella de la cooperativa, que és el tomàquet de xucar, cosit a mà, a Blanes. És per vosaltres. Gràcies. Tot el que veieu aquí està produït a la zona per productors de proximitat i agricultors que vetllen pel territori. Que la gent aposti pel producte de proximitat ens està ajudant no només a tenir millor salut, a tenir millor alimentació, sinó també a cuidar el nostre entorn. Si no recolzem el petit productor, ens trobarem que el paisatge del Vallès Oriental canviarà, perquè no tindrem vaques, no tindrem camps de cultiu ni d'horta. L'equip de proximitat de Caprabo, des de l'any 2013 ja estem donant valor a aquesta campanya, aquest suport que donen els proveïdors locals. Està clar que la clientela li dona el seu valor perquè contínuament les vendes d'aquests productes estan pujant. Que els productors, generalment, el que els costa més és arribar al client. Per tant, que a tots els supermercats Caprabo donin a conèixer aquest producte, per nosaltres són aspectes molt importants per arribar a aquests consumidors finals.